Enguany, aquest 2019, hem realitzat un alliberament d'animals nascuts al Centre de Recuperació de Fauna de Torrefarrossa, de la Generalitat de Catalunya, amb l'objectiu de crear una nova població. Per què? Doncs perquè una espècie que té 7 poblacions amb pocs individus hi ha un risc d'extinció molt alt. Llavors, la política de conservació és anem a ampliar la distribució de l'espècie, creant poblacions, alliberant individus nascuts en captivitat, amb la qual cosa no traient individus de les poblacions naturals, a hàbitats que, mitjançant models i la seva, i el mosseig de l'hàbitat, doncs ens indica que poden ser bons per l'espècie. I quan hem fet un alliberament de 136 animals, en un hàbitat que és prou bo, i de moment els indicis que hi ha és que hi ha una certa supervivència, i això ens permet ser optimistes de cara al futur. L'alliberament d'aquests tritons és la culminació d'anys de treball intens. Prèviament, ha estat indispensable tenir un estoc nombrós d'individus en els centres de cria i assegurar-se que el lloc i les condicions on es deixaran anar són els òptims per a la supervivència dels exemplars. Per això ha calgut analitzar tots els pros i contres dels diferents emplaçaments potencials. A més, ha estat necessari que la data assenyalada coincideixi amb l'època més favorable per a l'activitat de l'espècie, és a dir, la primavera o la tardor, en què els torrents solen ser més cabalosos, la font d'aliment no escasseja i la temperatura de l'aigua és més adequada. El darrer aspecte primordial és la selecció dels individus. Es comprova l'estat de salut de cada tritó i es marca amb elastòmers, una marca de color innòcua que es fa a la pell, per facilitar-ne els seguiments posteriors. Finalment arriba el dia de l'alliberament, un moment important i també gratificant per moltes persones. Avui és un dia molt important per tots els treballadors del Centre de Cria de Torrefarrossa perquè hem pogut alliberar molts exemplars que fa molts anys que estem criant. Hem pogut alliberar exemplars des del 2010 fins al 2015. I bueno, és important perquè és un dels motius pel qual els criem, per poder-los alliberar i generar noves poblacions. I avui creiem que és una de les coses que podrem aconseguir. Esperem que tot funcioni bé. Un cop aquests tritons són a la natura, s'ha de comprovar com s'adapten al nou medi. És per això que durant les primeres nits es duen a terme seguiments intensius i en aquest cas es va constatar que la majoria de tritons havien descobert algun amagatall, les fissures de les roques, on refugiar-se, un hàbit recurrent en aquesta espècie. Aquest, però, no serà el darrer alliberament. Actualment s'està elaborant un pla a 10 anys vista amb la previsió d'alliberar, també, exemplars de la varietat oriental, una assignatura encara pendent per la manca de torrents en bones condicions. Fins ara, els alliberaments anteriors amb exemplars en estadi larvari juvenil han permès establir una nova població en un torrent on el tritó no era present. Però per determinar l'èxit de l'alliberament del 2019 i dels alliberaments futurs, caldrà fer noves prospeccions i no serà fins més endavant que sabrem del cert si hem acomplert l'objectiu. Assegurar el futur del tritó del Montseny.